La cultura té un paper central en el programa de govern? La nostra cultura, el nostre model cultural, arrenca ja amb els nostres orígens històrics i a poc va definint i va configurant la nostra personalitat col·lectiva. I així ha de ser. La nostra cultura avui, com tota cultura viva i que té força, és la que ens salva, és la que defineix el model de vida, és la que s'ha anat enriquint en molts accents de signe divers i és la que s'ha enfortit amb aquests accents. I això ha de continuar per aquest camí, aconseguint que la societat descansi sobre la seva base cultural, que la definim entre tots. En aquest sentit, noves centralitats en la nostra ciutat definiran noves apostes també, sigui el castell, amb la seva nova oferta cultural, sigui el celler noucentista, sigui el conjunt que conformaran, donaran noves passes endavant per a configurar, enfortir i naturalment projectar al món aquesta nostra cultura que és la que ens defineix.